Benvinguts i benvinguts a la història de l'edifici jove Lo Carrilet. Avui, 16 de desembre, ens trobem aquí, a Tortosa, concretament a l'Avinguda Generalitat 137, per inaugurar el nou edifici de joventut de la ciutat. Però abans d'explicar què podem fer dins d'aquest edifici, és necessari fer uns passos cap enrere per explicar com s'ha arribat fins aquí. Per fer això, ens hem de traslladar a l'any 2012, quan a Tortosa s'inicia un treball conjunt per treballar amb la realitat d'infants, jovents i famílies amb el PEE, Projecte 6-16, que dit d'una forma més llarga és Projecte Socioeducatiu per a Infants i Joves de 6 a 16 anys i les seves famílies. Ho deixarem d'aquí en endavant com Projecte 6-16. Aquest projecte, que uneix el treball de diferents entitats socials i institucions, ràpidament s'adona a la necessitat de millorar la qualitat dels serveis socioeducatius i de detectar les mancances des de la visió i experiència compartida per poder accionar de manera conjunta i tenir més impacte i transformació en l'entorn de Tortosa. Per entendre d'on ha sorgit l'Espai Jove Lo Carrilet, també s'ha de parlar del equip tècnic de relació. No sé si sabeu de què estem parlant. Bé, per si de cas, us ho explico en un segon. Resulta que a Tortosa, que com ja he dit, s'apostava pel treball conjunt en matèria de joventut, el projecte 6-16, recordeu, també es van crear els equips tècnics de relació, que bàsicament agrupaven els i les tècniques professionals de totes les esferes, salut, ocupació, socioeducativa, etc. Dins d'aquesta última trobem ubicat el projecte 6-16. Tot aquest treball coordinat o en xarxa se li va dir procés comunitari de la ciutat de Tortosa. I per últim, cal traslladar-nos al 2014, quan es van presentar les conclusions de la monografia comunitària per la millora de la convivència i la cohesió social a Tortosa, que com ens agrada escurçar les coses, li direm diagnosi comunitària. Suposa que us semblarà bé. Doncs bé, aquestes conclusions evidencien que les relacions entre els i les joves de Tortosa són de coexistència més que no pas de convivència, per la qual cosa seria bo facilitar llocs de trobada i relació per als joves de la ciutat. Per això mateix, aquest mateix any, una entitat social de la ciutat cedeix gratuïtament una planta baixa que es va anomenar Espai Jove. Per tal de gestionar aquest espai jove, involucrar el jovent neix el grup de treball de joves, que també el formen professionals tècnics de joventut de la ciutat. Davant la necessitat d'implicar més persones dintre d'aquest grup de treball de joves, l'any 2015 s'inicia l'elaboració del Pla Local de Joventut 2016-2019, amb la participació de 3 agents, ciutadans, joves, tècnics, tècniques, diferents àmbits i representants polítics. I tornem al 2016, que és quan, gràcies a tot aquest treball, l'Ajuntament de Tortosa decideix cedir un espai públic anomenat El Carrilet, on a part d'ubicar el punt jove i l'oficina jove, es crea el nou espai jove a Tortosa. I bé, ara ens traslladarem al 16 de desembre per fer-nos una pregunta. Què és el que es pretén amb la inauguració d'aquest nou edifici? Doncs amb la cessió d'aquest nou equipament, el grup de treball de joves creu que serà una crida per als joves de la ciutat i una oportunitat educativa en el procés comunitari de la ciutat. Per acomiadar-nos, una possibilitat és traslladar-nos cap al futur i saber què ens depararà aquest nou edifici de joventut. Però, sabeu què? Sou vosaltres, el jovent de Tortosa, els que heu de descriure el futur de l'espai jove Lo Carrilet. Així, joves, digueu, què és el que desitgeu fer?